L'avió amb 6 tripulants acabava d'emprendre el vol, va detectar problemes, va demanar tornar a terra i quan ja s'acostava a la pista va xocar amb una torre d'alta tensió i va caure. S'espera que durant el dia els quatre cossos es traslladin des de l'Institut Anatòmic Forense al tanatori de San Jerónimo de Sevilla. L'avió, un Airbus 400M, forma part d'un projecte europeu amb 7 països implicats que acumula retards i sobrecostos. Actualment hi ha 200 d'Airbus A400 encarregats, però l'accident de Sevilla podria tenir conseqüències sobre el programa de fabricació. Alemanya i el Regne Unit han suspès els vols de prova de l'A400M fins que s'esclaresqui el motiu pel qual ha caigut l'avió. S'espera, a més, que a conseqüència de l'accident, el ministre espanyol de Defensa es reuneixi avui amb els seus homòlegs francès i alemany per parlar-ne.